Com actuen els prions en malalties com l'escrapie o el mal de les vaques boches. Fins fa poc temps es pensava que totes les malalties infeccioses eren transmeses per virus, bacteris, fongs o protozous. Aquests contenen àcids nucleics i altres biomolècules orgàniques. El descobriment que determinades malalties neurològiques infeccioses eren transmeses per agents semblants al virus, pel que fa a la grandària, però sols formats per proteïnes i aminoàcids sense cap mena de material genètic, fou, doncs, una de les grans sorpreses de la medicina moderna. Aquest fou el descobriment dels prions. Però, què és un prió? La paraula prió prové de l'anglès Proteinaceous Infectious Particle. Un prió, o PRP, és un agent infecciós format principalment per proteïnes en absència d'àcids nucleics. Els prions són proteïnes que es troben a l'organisme dels animals i les persones de manera natural, principalment al cervell. Presenten alteracions en la seva estructura secundària, de manera que això es traduix en un plegament erroni de la seva estructura terciària. El problema és que quan canvien l'estructura provoquen que altres proteïnes també ho facin i poden esdevenir malalties neurodegeneratives. Les malalties infeccioses transmeses per prions inclouen l'encefalopatia espongiforme bovina, més coneguda com malaltia de les vaques boches, i malalties anàlogues en altres organismes com la malaltia de Creutzfeldt-Jakob en els éssers humans i la tremolor ovina o escràpie en les ovelles. Com actuen? De manera natural tenim una proteïna que s'anomena proteïna priònica, que es troba en la membrana de moltes cèl·lules, principalment a les neurones i limfòcits. Els prions s'originen quan la proteïna priònica es plega de forma incorrecta. Quan un prió infecciós, PRPSC, entra en un organisme, interacciona amb la proteïna prió normal, PRPC, existent en l'organisme, i la modifica canviant la seva estructura tornant-la en prió infecciós. Això provoca una reacció en cadena que produeix grans quantitats de la proteïna prió infecciosa que s'acumula i causa la malaltia. Els prions s'infiltren a les neurones fins a fer-les explotar, provocant els característics forats que s'observen en el cervell dels animals afectats. Això esdevé en una escala de temps molt llarga. Pel que fa a l'escràpie i les vaques boches, les malalties priòniques, també anomenades encefalopaties espongiformes transmissibles, són un grup de malalties neurodegeneratives que afecten alguns grups d'animals i humans. En els darrers anys, molts països, però de forma més significativa el Regne Unit, han patit quantioses pèrdues de bestiar boví com a conseqüència de l'encefalopatia espongiforme bovina. També ha aparegut una epidèmia humana derivada del consum de restes animals infectades, principalment a Europa i als Estats Units. La causa d'aquestes epidèmies es troba en les propietats infectives dels prions, que poden superar la barrera interespecífica i passar d'animals a humans per via alimentària. Tot i que existeixen característiques associades als diferents tipus d'encefalopaties espongiformes transmissibles, totes elles cursen amb trastorns neurològics progressius, acompanyats de dèficits cognitius, sensorials i motors, i no generen resposta immunitària ni inflamatòria. Respecte a l'encefalopatia espongiforme bovina, el símptoma més comú és la falta de coordinació. Una vaca molt malalta té problemes per a caminar o alçar-se, o també tendeixen a actuar de forma molt nerviosa i violenta. El tremolor, també conegut com escràpie o prurigen lumbar, és un procés neurodegeneratiu progressiu que afecta ovelles i cabres. El prió és l'agent causal més comunament acceptat. Els signes clínics més primerencs inclouen canvis en el comportament i el temperament dels animals afectats, seguits per la tendència de l'animal a gratar-se i fregar-se contra objectes fixos. Altres signes són la pèrdua de coordinació o atàxia cerebelosa, excessiva ingesta de líquid o polidípsia, pèrdua de pes degut a la disminució de l'apetit, mossegades en les potes i anomalies en el moviment acompanyades de tremolors i convulsions. Val, però, aleshores existeix algun tractament? Les malalties relacionades amb prions no compten amb tractament ni vacunes actualment, però sí amb mesures per a previndre-les, com la vigilància d'animals infectats
i les restriccions comercials a la importació d'animals i proteïnes de remugants d'àrees infectades. Depèn de nosaltres el nostre benestar i salut.